Aquest dispositiu és un sensor que ens permet agafar el número de persones que hi ha a la platja i aquest número transmetre fins a les dependències del govern, on s'analitzarà si l'ocupació és excessiva o no. Es podrà consultar via web o via una aplicació. D'aquesta forma es podrà decidir si anar o no a la platja tenint en compte els aspectes sanitaris abans de fer el desplaçament. No s'enregistren imatges, en la qual cosa tenim una garantia absoluta de que no hi ha cap violació de la vida privada de la població.